Investigadors de la Universitat de Barcelona, encapçalats pel professor Albert Permanyer, duen a terme des de fa més de 10 anys un treball de recerca a l'antiga mina de petroli de Riutorga-Barrós, al terme municipal de Guardiola de Berguedà, estudiant el comportament del bacteri Microcoleus thonoplastes. Aquest bacteri s'associa amb altres microorganismes beneficiant-se mútuament. Aquesta simbiosi és capaç de créixer en presència de petroli, degradant diferents fraccions del cru. Amb aquesta degradació s'aconsegueix reduir l'impacte del petroli en l'ecosistema i ajudaria a netejar grans vessaments i fuites de cru en alta mar. La mina de petroli de Riutort és una antiga explotació de margues bituminoses de les que s'extreia per liquació petroli de baixa qualitat. La mina va deixar de funcionar fa 100 anys per al poc rendiment econòmic de l'explotació. Feien falta 70 tones de roques per extreure un litre de petroli. Després de passar anys tancada, tota mena de fongs i microorganismes s'han desenvolupat a l'interior de la galeria. D'aquests s'ha observat que bacteris que fins ara es creien només habitaven a més de 5.000 metres de profunditat ho fan a l'interior de la mina. Des del descobriment d'aquest fong, l'equip encapçalat pel científic Albert Permanyer continua treballant a la mina i en laboratori. D'aquest estudi se n'ha fet ressò universitats de prestigi com les de Manchester al Regne Unit i Montpellier a França. Els investigadors són lluny encara de validar la hipòtesi que aquest bacteri pugui efectivament ser una solució ecològica als vessaments de petroli, donat que les condicions en les que es desenvolupa a l'interior de la mina de Riutort formen un microclima amb unes condicions de temperatura, humitat i pressió úniques. La mina de petroli de Riutort és visitable per al gran públic, tot i que la zona on aquest fong es desenvolupa està protegida per no alterar el treball científic.